La primera regla d'infermeria, la primera i l'última cosa, el més essencial per al pacient és mantenir l'aire que respira tan pur com l'aire de fora, però sense que el pacient es refredi. Tot i això, no hi ha res més desatès que això. Ens pregunta la Florence: han entrat mai en els dormitoris de qualsevol persona quan s'hi apleguin 1, 2 o 20 individus de nit abans que siguin obertes les finestres al matí? De tots els mitjans per mantenir calent el malalt, el pitjor de tots, certament, és dependre de la respiració i dels cossos dels propis pacients. Aquesta és una de les formes més segures d'endarrerir la seva recuperació o de destruir la vida. No hem de tenir por d'obrir les finestres. La gent no agafa refredats al llit. Això és una falsa creença popular. Si el llit té la roba adequada i bosses d'aigua calenta, el malalt no perdrà l'escalfor del llit i alhora estarà ben airejat. La mateixa Florence escriu el 1859. L'autora d'aquestes línies, que coneix potser millor que cap altra persona a Europa el que podríem anomenar el treball d'infermera d'hospital, és a dir, la pràctica infermera, creu sincerament que és una cosa impossible d'aprendre en els llibres i que només es pot aprendre a fons en les sales d'un hospital. L'observació ens indica com està el pacient. La reflexió ens indica què cal fer. La destresa pràctica ens indica com cal fer-ho. La formació i l'experiència són necessàries per saber com observar i què observar, com pensar i què pensar.